Tot al revés. Però no ho sap, ella no té la percepció de l'espai que tu tens. Clar, per això ploren quan surten mestres. No, ploren perquè... Ah, són estrès. Estressen, surten com un fuet i no saben respirar. Però si fan plorar perquè respirin. Sí, va. Les classes del Xavi. Bueno, és una de les poques veus que ha fet. Que estan rotllo... No sé com respirar, els ploren i s'espanten. Bueno, què és esto? Joder. Aire contaminado. Bueno, anem a l'aigua. Anem a ensenyar-li. Ja no està Juli. I l'has feia atrapat i ja estava fora, diu, bueno, ¿verdad? Fora estava ja saltant. Ja veus, ja. Corrent, i llavors aquí vaig picar, i llavors me'n vaig anar ja tot això cridant, no? Tot això cridant i que no sé com ho vaig fer. No? Però quan estem en plan piscina així de... Perquè Déu no tapa per les tombarelles. Jo crec que... Déu diu... jo crec que no, està No, flotant perquè clar, allà. ella ja està Ja flotant i... està, da igual que em foti cap per dalt.